El passat 5 de juliol, 6 joves que estan fent un treball de pràctiques a l'Ajuntament d'Es Castell van repartir per tot el poble el programa de les festes de Sant Jaume. La foto guanyadora del concurs de les festes d'enguany és de Teresa Santacana. Han volgut saber més sobre aquesta dona que en 3 anys va guanyar ni més ni menys que 13 premis de fotografia i que el 2015 ja havia guanyat aquest concurs. Vaig sortir es matí a comprar i tothom me deia, enhorabona Teresa, enhorabona, en el diari de Menorca surt que has guanyat la fotografia del programa de les festes del Castell. Fa 2 anys em vaig presentar i també vaig guanyar. I enguany és una fotografia que feia estona, 3-4 anys, que havia fet justament en el descans del Jaleo. El cavall estava cansat, estava quiet, els caixers també descansaven. I quan vaig enfocar l'ull del cavall, vaig intentar que es reflexessin en l'ull els caixers. La fotografia per jo és un modus vivendi. El meu mestre va ser el meu home. Ell era de la fotografia analògica. A una de les habitacions de casa nostra vam muntar un laboratori. Quan vaig ser conscient de que m'agradava, de que me trobava tan bé amb la fotografia, a la banda de llevant no hi havia cap fotoclub. Me vaig fer sòcia del Fotollum de Ferreries. Allà van fer moltes activitats i vaig aprendre moltíssim. 5 persones vam decidir per què no fèiem un fotoclub al Castell. I el vam fer. De 5 membres que vam començar, que jo era la presidenta, ara en som 30 i bastants. M'ha agradat tot, evidentment. He començat pel paisatge. M'agraden moltíssim les mans de les persones. Vaig tenir una temporada de presentar-me a concursos. En 3 anys em vaig guanyar 13. Em va pujar l'ego, evidentment. M'il·lusiona moltíssim i aquest es diu Caminos de Hierro. És un concurs nacional en el qual hi entra tot allò que va en vies. M'hi present cada any, que encara que no guanyi no importa, perquè s'hi presenten quasi 4.000 persones. Només el fet de treballar la fotografia que tinc, d'estar contenta amb allò que he fet i que ho present, ja m'agrada.